L'embarcació Pilar va ser la guanyadora amb 5 quilos i mig de pesca del 12è trofeu Doctor Capella de pesca de calamar, que durant el mes d'agost s'ha celebrat a l'Hospitalet de l'Infant. En segon lloc va quedar l'embarcació Marc 3 i en tercera posició l'embarcació Maruski, les dues amb 4 quilos 650 grams de calamars pescats. Aquesta competició de pesca és organitzada pel Club Nàutic Hospitalet Vandellòs i aquest any va comptar amb 17 embarcacions. El trofeu s'ha disputat durant 3 divendres del mes d'agost, el dia 3, el 17 i aquest passat divendres 31 d'agost, que va tenir lloc un sopar de germanor i l'entrega de trofeus. Durant les dues primeres jornades, les condicions per a la pesca van ser favorables, però aquest passat divendres, degut al fort vent, els participants no van poder pescar unes quantitats tan importants com en les jornades anteriors. Els dos primers dies, pues, bastant bé. Bueno, bo. Bé, si podia pescar i estava bé, però avui, molt avui ha sigut un dia impossible. Molt malament. Havia sigut molt, molt dolent. El primer dia vam agafar 21 calamar. Feien 2 quilos, 300 sí. I pico. Sí, sí. Un grapat. I el segon dia vam agafar 26 calamars, 26. Que feien 2 quilos 600. Anàvem bé, anàvem bé. I aquest últim dia m'he fet mig quilo. La mare malament. La mare estava molt malament. Però bueno. Lo més important aquí és lo berenar que ens fotrem. Aquí està. Això és lo més important, la germana, la germanor, perquè això és una pesca de germanor. Aquest trofeu Doctor Capella tanca la temporada de tornejos d'estiu, on s'han disputat el trofeu Verge del Carme, el trofeu President, el trofeu Hermanos Guasc i el trofeu Excel·lentíssim Ajuntament.